govern municipal hem vingut a donar suport a la presentació d'aquesta unitat mòbil, en aquest cas de recollida d'envasos en retorn, perquè escenifica molt clarament una línia política que el nou govern municipal de Barcelona doncs, vol encetar. Cada vegada genera més residus. En 10 anys aproximadament han augmentat gairebé un 50% en pes els residus. Es recicla molt poc, no? Només arribem ara en aquests moments a reciclar el 30-33% de tots els residus, de totes les deixalles que fem. Sense equips de govern sensibles a que el tema dels residus és un tema important, no avançarem. I per tant, malgrat els recursos econòmics complexos i escassos, la col·laboració i el treballar colze a colze hi és present. Nosaltres venim d'alguna manera observar la qualitat que es fa als països on s'ha establert aquest sistema és plena. Pràcticament es pot utilitzar, diguem, una briqueta de llaunes per fer llaunes, una bala de PET per tornar a fer PET, i actualment amb el sistema actual no és així. La matèria prima que surt d'aquest sistema és molt elevada i es cotitza uns preus molt elevats comparat amb el sistema actual que tenim. D'un envàs es pot tornar a fer un altre envàs, que amb el sistema actual d'avui en dia no es pot fer, i la quantitat que recupera és pràcticament tota. Com que el sistema recupera tanta quantitat i amb tanta qualitat, tot aquest ingrés que genera el sistema serveix per pagar els llocs de treball que es necessiten per posar-lo en marxa. És que hem de consumir d'una altra manera i que hem de gestionar els residus d'una altra manera. Que es produeixin el menys residus possibles i el que es produeixin que es reciclin el màxim possible perquè tornin a ser recursos. I això és el plantejament de l'estratègia catalana Residu Zero. Reutilizar, reciclar, retorna.